Aquesta setmana estem parlant de l'inici del nou curs, la tornada dels xiquets i xiquetes a les aules, però també volem centrar-nos en el curs que comencem, podem dir, a nivell polític. I en el cas de Benicarló, avui hem convidat a l'entrevista l'alcaldessa Charo Miralles perquè en totes les regidories, podem dir, s'està fent molta faena després del període d'estiu, que de vegades doncs, baixa una mica el percentatge o la velocitat de treball. Ara sí, es tornen a posar les piles per arrencar i continuar moltíssims projectes en marxa. Per començar, Charo Miralles, benvinguda. Moltes gràcies, Lídia. Un plaer, com sempre. A l'entrevista, avui el guió bastant completet perquè déu-n'hi-do el gruix de qüestions que s'estan treballant. Serà com s'emprèn este, podem dir, curs ara que estem ja a punt de finalitzar setembre i ja en totes les coses al seu lloc. Pues bueno, podem dir que els polítics mai tenim vacances, sí que a lo millor pues, agafem un cap de setmana una mica més llarg, com on anem pues, 3 o 4 dies, però no deixem mai de treballar. No? Però sí que les administracions, pues, clar, els funcionaris tenen els seus períodes de vacances i hi ha que reconèixer pues, que tant l'administració local com l'administració autonòmica, que és la que bàsicament nosaltres depenem, pues, són administracions pues, que estan una mica paralitzades no? pues, per tot el tema dels funcionaris i de les vacances. No? Però ara comença el setembre i ja tenim pues, el guió fet de tots els temes que vam deixar pendents en el mes de juny i que hem de tornar a reprendre i que la veritat és que pues, hi ha molts de temes ahir que estem treballant de cada una de les regidories. Jo penso que tot l'equip, jo estic molt contenta de l'equip de regidors que conformem l'equip de govern de l'Ajuntament de Benicarló i la veritat és que s'està treballant a molt bon ritme i la prova és pues, que totes les setmanes estan fent rodes de premsa dels regidors pues, comunicant tots els temes que estan damunt de la taula i que ja pues, pràcticament van sorgint. No? Pues, no sé, pues, ara me'n recordo per exemple d'esta setmana que hi ha hagut la roda de premsa del regidor d'Agricultura junt amb el regidor de Promoció Econòmica on han anunciat que ja està aprovat el reglament dels horts urbans i i els espais de la mar, no? agrícoles per a repartir els bancalets de l'Hort de la Mar i que a partir del dijous pues, la gent ja pot anar a apuntar-se si està interessat en aquest tema a la Càmera Agrària i que segons el reglament pues, se farà un sorteig i és que hi ha més demandants que espais. No? I pues, també aquest és un tema molt interessant perquè allí es va invertir uns diners d'un pla d'ocupació d'un taller d'ocupació, millor dit, no és un pla d'ocupació, sinó un taller d'empleo de la Generalitat Valenciana, on l'Ajuntament simplement va pagar els materials, tot el que més estava financiat per la Conselleria, i pues ara ja ho anem a posar en marxa. La veritat és que hi havia una mica de queixes, que allò estava una mica en herbes i tal, però clar, tenim el període d'estiu on les herbes creixen més, i a part pues, que també s'havia d'acabar de provar tot el reglament perquè no podem donar aquell espai sense tenir una ordenança i sense tindre tots uns espais reglamentats i que per llei pues, complisquen tots els passos i l'administració pues, a vegades una mica lenta pues, perquè ha d'informar el secretari, l'interventor, l'arquitecte, pues, bueno, tots els tècnics, i, bueno, però ara sí que ja ho tenim aprovat, s'ha fet l'exposició pública i ara ja podem dir que ho tenim. Però com això pues, també estem treballant molt en el tema dels Premis Literaris, que és un projecte molt il·lusionant de cultura i la veritat és que és un dels projectes estrella no, del Departament de Cultura, on ara al novembre se lliuraran els Premis Literaris que ja vam anunciar aquí que s'havia produït el fallo del jurat i es farà en un sopar al Magatzem de la Mar, un sopar servit per l'escola, per el Centre Integrat Públic de Formació Professional, el que és els alumnes dels cicles formatius dins d'aquesta escola de restauració i cuina, i la veritat és que pensem que serà un acte molt important i que al voltant d'aquests Premis Literaris pues, també hi haurà xerrades, conferències, hi haurà membres del jurat i inclús els premiats i altres personatges il·lustres del món de la cultura. A nivell de l'Estat pues, vindran a donar xerrades i conferències i al voltant d'aquests Premis Literaris pues, volem que sigui un esdeveniment cultural molt important a Benicarló i que la situï com a capital de la cultura, ja no només a la comarca, sinó també a tot el País Valencià i a tot l'Estat. I la veritat pensem que això li donarà molta importància. Pues convidarem sí. a personalitats rellevants, i tant del món de la política com del món de la cultura, i ara pues, dins de pocs dies se presentarà el que és el trofeu, el que donarem a cada un dels guardonats, i, bueno, i com això pues, tantíssimes coses pues, en totes les àrees. No? Ara tenim també les jornades del Pol Pil Peix en tema de turisme, que avui s'han presentat els guanyadors dels Pinxos, i després pues, ja tenim les jornades gastronòmiques del peix i polp, ara se diu el polp pacaduf, i també pues, fa pocs dies han presentat tot el que és el Pla Estratègic de Turisme, que penso que és també un dels grans projectes de la regidoria de turisme,
que volem que sigui pues, cap a on ha d'anar a Benicarló en un futur en el tema turisme, que és una de les activitats econòmiques molt, molt importants de Benicarló. El Pla Estratègic de Turisme, el divendres, va donar una conferència José Antonio Donaire, que és el director d'Insetur, que és l'Institut Turístic de la Universitat de Girona, junt amb el tècnic que ens fa que està en coordinació en Donaire en el tema del pla estratègic, el tècnic Jordi López, que és una persona amb molta experiència i que pensem pues, que entre els dos han fet moltes reunions, han estat estudiant tot el que és Benicarló i cap a on ha d'anar, i este dia la reunió pues, va ser una mica de participació ciutadana també en este sentit. No? Perquè la ja idea és que s'incorpori tothom, no? Vull dir, sí. Tothom qui vulgui dintre d'empresaris, etc., i que hi hagi una visió global de cara cap a on ha de caminar. No? De fet, per elaborar aquesta primera fase del Pla Estratègic de Turisme, Jordi López i la regidora i jo mateix inclús ens hem reunit en tots els sectors, no? Però en els sectors econòmics, en el sector de la cultura, en els sectors del benestar social, vull dir, en totes les organitzacions, associacions, entitats de Benicarló que poden aportar alguna cosa a entitats esportives, perquè un pla de turisme afecta exactament a totes les àrees, llavors és molt important que hi hagi aquestes reunions. I per últim doncs, va hi haure esta posada en comú i esta exposició de lo que serà. No? I de veritat és que, com he dit, doncs, tenim moltes, moltes coses, doncs, també estem treballant des de la regidoria d'informàtica i de transparència doncs, en tot el tema de complir la llei de transparència dins de l'Ajuntament de Benicarló, en el canvi de la imatge de la pàgina web, pues, tot això també és un tema important perquè Benicarló, quan nosaltres vam entrar a l'equip a governar en el mes de juny de l'any 2015, ara fa pues, no fa ni any i mig, pues, la veritat és que un dels temes que volíem canviar pues, era tot el tema de l'administració electrònica, tot el que està molt obsolet, el que és l'Ajuntament de Benicarló en el tema de modernització, de transparència, de comunicació cap al ciutadà, i tot això pues, també ja ho tenim molt avançat i en els propers mesos pues, tot això s'anirà donant compte a la ciutadania. No? De veritat que sí que penso pues, que des de totes les àrees s'està treballant moltíssim, des de l'àrea d'esport s'ha presentat també la campanya esportiva i bueno, pues, la veritat és que estem molt contents. Des de l'àrea d'urbanisme, doncs, com hem dit, se va contratar el mes de juny, doncs, tot ja lo de l'equip de redactor doncs, se va contratar tot en l'avaluació ambiental estratègica per a continuar endavant i que a veure si en un parell d'anys doncs, ja podem tindre el pla general d'ordenació urbana doncs, ja aprovat definitivament. I la veritat és que també s'està treballant mentrestant doncs, tot el tema de solars, per exemple, el tema de l'electrificació de solars, el tema de l'Avinguda València, altres temes de país que també estaven molt en temes, en problemes importants, doncs tot això no deixem de cada dia doncs, treballar en aquest sentit. Molt bé. Anem a per les carreteres, que també és una qüestió important. Hi ha moltes mancances al territori, sabem que són importantíssimes les infraestructures a tots els nivells, a nivell social, a nivell econòmic, etc. I a més també no només competència dels municipis, sinó d'altres administracions i d'altres pobles. En aquest sentit, què podem dir? Pues, en aquest sentit podem dir que el que no hi ha govern definitiu a Madrid o que no hi hagi govern a Madrid, als municipis es perjudica moltíssim. No? Jo sempre dic que nosaltres depenem doncs, de l'administració autonòmica, de l'administració provincial, però també n'hi ha competències del govern central que en aquests moments perjudiquen a un ajuntament com és Benicarló, però no només a Benicarló, Benicarló, Vinaròs, Morella, l'Aldea, que justament ahir vaig parlar amb l'alcalde de l'Aldea també, que també té el mateix problema que nosaltres, en el sentit de que se van fer unes reunions ja fa quasi un any en el sentit de poder arreglar el que és l'antiga 340, que ara se diu Nacional 340A, però que la 340, la variant, ja està oberta i la veritat és que estem en la mateixa situació. No s'ha avançat absolutament gens, vull dir que vam anar l'alcalde de Vinaròs i jo parlant amb el cap de la demarcació de carreteres a València i li vam agafar el compromís de que abans de que aquestes carreteres se fes la cessió definitiva als ajuntaments doncs que se tindria que fer uns arreglos importants perquè el que és el paviment d'aquestes carreteres la veritat és que estan en molt males condicions, n'hi ha uns clots molt importants i que els ajuntaments no podien fer front a tots aquests quilòmetres que se tenien que arreglar. A més, jo també tenia una altra proposta per fer perquè la carretera nacional 340 són molts de quilòmetres els que s'han de fer càrrec als municipis. Per molt que me l'entreguen en el paviment arreglat,
El manteniment d'aquestes carreteres suposa molts diners als ajuntaments i la veritat és que els ajuntaments en els pressupostos que tenim això no ens podem fer càrrec. Han de ser administracions supramunicipals les que es facin càrrec de tots aquests manteniments. No? Jo vaig parlar amb l'alcalde de Vinaròs i li vaig manifestar que jo sí que estava d'acord en mantindre el dia que ens arreglin el paviment el que és la part urbana de l'antiga Nacional 340, pues, des de la ratlla del terme de Peníscola fins a, per exemple, la Rambla de Cervera, i, però des de la Rambla de Cervera fins al barranc d'Allò Oliva, això és una carretera eminentment comarcal, vull dir que allí no només passa gent de Benicarló, no és un carrer del poble, no és una avinguda, com podrà ser pues, lo que és el tram urbà, que sí que serà un bulevard i que serà pues, una zona de circunvalació, per exemple, una avinguda, però el tramo que discorrix entre la Rambla de Cervera i el barranc d'Aigua d'Oliva, com dic, penso que això és una carretera comarcal més, que per allí passen camions, que per allí passen, circulen tot tipus de vehicles pues, que van a qualsevol poble, a qualsevol lloc. No? I a mi sí que m'agradaria pues, que sigués una administració supramunicipal, la Diputació, per exemple, la que se fes càrrec d'este manteniment. Però no només Benicarló i Vinaròs tenim el problema de la Nacional 340, sinó que l'altre dia em va trucar l'alcalde de l'Aldea, que em va manifestar que ells també tenen el mateix problema. La carretera per l'aldea s'ha desviat, però l'antiga Nacional 340 que passava per dins de l'aldea pues, també la tenen en molt males condicions i també estan en la mateixa situació que vinen a Benicarló. Tenen ell... projectes però no arriben. Exacte, de manera que ara hem quedat una reunió, els tres alcaldes, l'alcalde de Vinaròs, l'alcalde de l'aldea i jo mateix, per a veure de quina manera ens podem reunir i fer força davant del Ministeri de Foment per a que això, pues, la veritat, d'una vegada per totes, se solucione, perquè bueno, hi ha un decret que encara està en vigor, però que té una coletilla que és una mica pues, tramposa, en el que diu que, bueno, o antes, quan una carretera passava una cosa d'estes, que se desviaven i hi havia una variant, pues, als municipis afectats els donaven pràcticament 200.000 euros per quilòmetre per a que puguen fer els arranjaments que tinguessin que fer. Ara el que diu allí és segons disponibilitat pressupostària, clar, això és una trampa, no, que hi ha, perquè ja ens va manifestar el cap de la demarcació de carreteres que això des de luego no pensaven donar absolutament res, però com a mínim que ens la cedisquen en les condicions que ha d'estar. No? Per una altra part, vaig parlar també amb l'alcalde de Morella, on l'alcalde de Morella, dins de la Nacional 232, que és la que va de Vinaròs a Vitoria, és una carretera nacional de les importants, que en alguns tramos inclús ja és la A68, l'autovia, pues, té el problema del barranc de la Bota, on fa quasi 2 anys va caure un camión i allí hi ha un semàfor on la circulació està paralitzada en un sentit o en un altre. La veritat és que és vergonyós que això estigui d'esta manera pues, després de 2 anys, i això també és competència del govern central. De manera que fixa't si tenim problemes que afecten al govern central, però no només això, pues, tot el tema de la costa, de les inversions que s'han de fer en la costa, tot el tema del passeig Xut, que ja vam demanar que se fessin les inversions corresponents i que se continués en el projecte que s'ha fet davant del parador, pues, moltíssimes coses que afecten a la canalització, per exemple, del barranc de la Rambla d'Alcalà, no? que pertany a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que també depèn del govern central, pues, tantes i tantes coses que estan paralitzant el govern central cap als ajuntaments. I la més important és tot el tema de l'estratègia de desenvolupament urbà sostenible integrat, que és el dels fondos FEDER, que vam elaborar una estratègia i els ajuntaments van pagar a una consultoria per a fer aquestes estratègies, que ens van reunir a València membres de la Conselleria i membres del Govern Central per a que els municipis que volguessin poguessin fer una estratègia de desenvolupament urbà sostenible i que hi havia uns diners europeus per als municipis, no? Per a municipis de més de 20.000 habitants o per a agrupació de municipis de més de 20.000 habitants. Nosaltres en aquell moment vam pensar que allò era molt il·lusionant, que teníem moltes inversions a fer a Benicarló i a Vinaròs. Ens vam unir els dos municipis en una estratègia comú que tenia que estar resolta al mes de maig, estem pràcticament al mes d'octubre, que allò era la primera convocatòria i nosaltres vam córrer molt per a poder presentar-nos a la primera convocatòria, que si en cas de que no ens ho donéssim ens podíem presentar una segona convocatòria que estava prevista que sortigués al mes de setembre, ja ha passat el mes de setembre, la segona convocatòria no ha sortit i no s'ha resolt la primera convocatòria. Pensem que això és molt greu perquè són uns diners que han de donar als municipis i no només passen Vinaròs i Benicarló, sinó que València va presentar una estratègia per al Cabanyal molt important,
Castelló també va presentar les seues estratègies, municipis com Xàbia, Alacant, Elx, municipis importants, i que de moment el govern central, segons ens han dit, està tot resolt, però de moment ho tenen paralitzat, doncs perquè els directors generals o els polítics que tenen que signar no estan nombrats d'una manera provisional, no saben si tindran una continuïtat, però això ens afecta en primera persona. I ens afecta perquè un municipi com Benicarló tenim que ja preparar els pressupostos de l'any 2017, estem a l'últim trimestre i tots els municipis se preparen per a elaborar els pressupostos de l'any que ve, i si hem de consignar diners per a inversions, perquè recordem que aquestes estratègies, els diners, si és que estaven aprovades, aquests diners finançaven el 50%, l'altre 50% tenien que posar als municipis, de manera que jo he de saber les inversions que he de fer en càrrec en aquests fons europeus i posar el 50% de lo que m'he de gastar el primer any, però així estem, de manera que ho tenim tot una mica i hem estat... Però, lliga de mans, no? Sense saber com... Demà de matí tinc una entrevista també en l'empresa que ens va fer les estratègies per a que m'informi d'una reunió que també he tingut a Madrid per a veure si m'hi dona una mica més de llum, perquè jo de cara als pressupostos realment ho necessito. El dijous tenim una reunió amb el director general d'administració local, en Toni Suc, que ve aquí a Benicarló per a parlar de diversos temes que jo també volia parlar en ell, i este era un, perquè la Direcció General de l'Administració Local té les competències en matèria de fons europeus. Déu-n'hi-do. En totes aquestes qüestions, el paper i l'Estat hi juga un paper fonamental, i mentre no tinguem nou govern, tot això queda encallat, i com ens deia l'alcaldessa de Benicarló, doncs bé, totes aquestes incerteses i no poder actuar. Passem a ports, perquè també tenim qüestions importants i encallades, no?, d'anys o de mesos enrere, especialment el tema del combustible per als pescadors. Aquest és un tema molt important que ja s'arrastra des de fa molt de temps i és un tema complex. Jo vull recordar que l'any passat, al mes d'octubre, hi va haver una reunió en el director general de Ports, en el director general també d'Infraestructures de la Conselleria d'Infraestructures de la Generalitat, hi va anar també el regidor d'Agricultura i Pesca, i va anar també el president de la cofradia. Aquell dia no vaig poder anar jo, no sé per què tenia, però el director general d'Infraestructures, Carlos Domingo, ens va manifestar que això era qüestió d'uns pocs mesos i que realment ho tindrien resolt. Van anar passant els mesos, nosaltres vull dir que jo d'aquest tema sempre hem estat damunt, perquè la veritat és que jo quan dono una promesa o quan comunico algo, vull dir que vull saber en certesa què és, com evolucionarà el tema, i justament aquest estiu vaig parlar amb la nova directora general de Ports, no?, Pilar Álvarez. Com he dit, la Generalitat estava pràcticament sense cap tècnic ni sense cap funcionari, ella sí que estava activa, i vaig quedar amb ella que tindria una reunió perquè ella volia explicar-me en quin punt estava aquest expedient. El tema de l'expedient està al juzgat, vull dir que no és un tema fàcil tècnicament parlant, però el que sí que em va manifestar és que no volia intermediaris, que volia explicar-me-ho en primera persona, que jo sapigués exactament com està. Durant tot el mes de setembre, des de l'Ajuntament ens hem posat en contacte amb la Direcció General de Ports, però Pilar Álvarez està de vacances fins a final de setembre, però ja ara, a primers d'octubre, el primer que faré serà reunir-me amb ella, perquè sí que tinc molt d'interès en que aquest tema se solucioni, perquè és un tema que penso que és de vital importància per als pescadors. I si realment està previst que la cosa no se solucioni immediatament, sí que li voldríem demanar que deixi entrar les cubes al port a Benicarló i que mentre estan els pescadors que no vagin a Vinaròs a posar gasoil, perquè per a ells és un inconvenient. I la veritat és que és un tema que ens preocupa tant al regidor de l'àrea com a mi mateix en primera persona, per supost que sí. Benicarló, que en les jornades també era que comentàvem fa un moment, té la intenció de treballar de cara a la mar, mirant a la mar, que és un dels punts que potser faltava potenciar més. Jo penso que sí, que Vinaròs és un poble que està més de cara a la mar, per la seva, a millor per el seu desenvolupament urbanístic, no?, tot el tema del passeig, però Benicarló sempre ha viscut una mica, és una distribució una mica més perpendicular a la mar, i sempre hem tingut això, però de moment nosaltres volem potenciar això, perquè nosaltres som un poble costaner, tenim un port important, un dels pocs ports de pesca que hi ha a la província de Castelló, que tampoc no n'hi ha tants, la veritat, i que a més el mar
condiciona tot el que és la climatologia, el turisme i la gastronomia, i condiciona moltíssimes coses, amb la qual és una activitat econòmica molt important i Benicarló no pot viure d'esquena a la mar. Jo penso que ja a poc ens doncs, anem ja posant tot aquest tema al dia i volem que Benicarló sigui una façana al mar doncs, important i, com he dit, doncs, tant en el pla estratègic com en el tema gastronòmic, li volem donar ja les jornades gastronòmiques de la carxofa, s'han consolidat i ja penso que la carxofa doncs, ja... Però ara també doncs, fa falta que tots els productes marines pues, promocionar-los. Sí que Benicarló s'ha convertit en un nucli de turisme gastronòmic molt important i que de veritat que ens hem fet un lloc, gràcies també a tots els restauradors i a tota la gent que ha invertit els seus diners en aquest tema i que ha treballat moltíssim per a donar una qualitat en els seus establiments que és d'agrair, vull dir que... Però tot això des de les institucions pues, hem de promocionar i hem de continuar sense baixar la guàrdia, perquè en el moment en què baixes la guàrdia pues, la veritat és que se perd molt, no? I sí, volem ficar a Benicarló de cara a la mar i potenciar pues, tot el que és la façana litoral, pues, tot el tema de la costa nord com a protecció i enriquesa paisatgística, no? I després pues, tota la façana, el tros este que han fet simplement del passeig sud, pues, ja li ha donat molta vida, sí, i a part d'això pues, ara voldríem que Costes ens continués en este passeig fins a la ratlla del terme en Penyíscola, que també li donaria molta vida. I tot el que són les platges, penso que enguany han estat molt cuidades i molt, molt bé, la gent està molt contenta i pues, hem de continuar treballant en aquest sentit. En aquest sentit hem de dir que tenim una expropiació, no? entremig també d'un sí, local. Sí, bueno, quan se va fer el passeig sud, pues, ja dins dels terrenys on s'anava a ubicar, pues, hi havia un espai que és el que hi ha un restaurant allí, on en aquell moment pues, no se va expropiar, però que allò és zona verda dins del Pla General del 86. Entonces, el que hem iniciat ara pues, és tot el procediment d'expropiació d'aquell espai, per a que aquella plaça que queda davant de la platja del Morrongo, bueno, davant de la platja del Morrongo està la plaça, però a la dreta, entre la plaça del Morrongo i el parador, pues, hi ha aquell espai que aquest estiu n'hi ha hagut també dos geladeries d'una manera provisional, però que ara traurem a licitació definitivament uns establiments allí per a uns quants anys, però l'establiment que queda allí pues que és aquell establiment el que s'ha d'expropiar per a que aquella plaça quede completament diàfana i per a que allò guanyi en paisatge i en tot. Entonces es vam iniciar aquest procediment. És una cosa també complexa, no és fàcil també pues, expropiar un... Clar, un... és delicat. D'això, però bueno, i nosaltres pensem pues, que s'ha iniciat tot el procediment legal, l'Ajuntament ha actuat com havia d'actuar, es va passar pel pleno i es va aprovar la relació definitiva de béns i drets afectats i a partir d'ahir pues, cada cosa segueix el seu curs. Un curs que a vegades no és lo ràpid que ens agradaria a tots perquè les administracions, pues, a pesar de lo que nosaltres voldríem, pues, a vegades són molt lentes, la veritat. Clar. Ara mirem de cara al campanar, que també és un dels temes que ens quedava pendent. Bé, durant l'estiu no se n'ha parlat tant, però també abans vam deixar penjat no, esta qüestió de la propietat del campanar, consistori, església, en aquest cas l'església, sí. O la diòcesi, l'arquebisbat de Tortosa. En quin punt estem? Pues en este punt estem en que ja pràcticament estem finalitzada la demanda i si m'ho van fer saber al mes de, a finals de juliol els advocats que ja tenien pràcticament preparada la demanda via civil i nosaltres pues, hem recopilat tots els arxius municipals, moltíssima documentació pues, que acredita que el campanar pues, des de tiempos immemoriales també, tal com diu l'Iglesia, era del municipi. No? De manera que el que han fet ha sigut pues, també buscar un assessor que recopile tota aquesta informació, que faci uns informes científics i tècnics en aquest sentit, que s'incorporen a la demanda preparada pels advocats de l'Ajuntament i pues, ara ja simplement sí, queda presentar la demanda. Molt bé. No sé si vol afegir alguna cosa més, senyora Charo Miralles. Hem parlat de moltes qüestions i moltes importants, tots projectes, alguns que continuen, altres que s'han d'iniciar, altres que depenen de l'activació també del govern central. De totes maneres, ara com comentava, ens aproximarem de seguida a final d'any, tindrem un pressupost per acabar d'elaborar de seguida en les principals línies també de cara a 2017. Espera un final d'any important i també un 2017 també fort per a Benicarló? Pues jo crec que sí, ara en aquest últim trimestre pues, se faran també les obres pues, que de moment no s'han fet i que estaven al pressupost, per exemple, pues, es començaran les obres de la plaça Blasco Ibáñez,
Se faran també unes obres a la plaça Constitució, que també continuarem en tot el tema de l'adaptabilitat, del pla d'accessibilitat que tenim previst. S'arreglaran també el carrer Prades i el carrer Sant Benet, doncs que també el paviment estava en molt males condicions, que també s'arreglarà ara, se pavimentarà. Se farà la primera fase del camí de la Fossa del Pastor. Tot això serà en l'últim trimestre, al mes d'octubre, començaran totes aquestes obres. Per què començaran ara? Doncs perquè jo sempre dic que els anys passen molt de pressa, tenim un pressupost que s'aprova el mes de febrer, l'exposició pública, se presenten al·legacions, se resolen les al·legacions, se torna a fer l'exposició pública, tot van i girant, pues, se parlen els bancs, se demanen les operacions de crèdit i ja ens presentem al mes de maig i pràcticament els projectes pues, no poden començar a l'estiu, pues, perquè l'estiu pues, fa calor i a més el tema turístic i el tema pues, que hi ha més tràfic i més gent i han de començar pues, de cara a l'últim trimestre. Ara a l'últim trimestre començaran les obres que estaven previstes, pues, també d'arranjament de locals, ja estem en el tema del local de la banda de música, del local del carrer del Tossal de les Figueres, que també se tenia que arreglar, i d'algunes coses més pues, que tenim en els pressupostos del 2016. No? I mentrestant pues, ja estem preparant els pressupostos del 2017, esperem que ara el 2017 n'hi ha una obra que a mi sí que m'agradaria fer-la molt pront i que espero traure-me-la davant, perquè de veritat que és un tema que em lleva molt la son, que és el carrer València entre Doctor Fleming i Passeig Marítim. Allò és una obra que fa molts anys que està allí, que els veïns realment ho volen, tenen raó, perquè, però que allò és un tema que tampoc no és fàcil de resoldre perquè està també el juzgat, van parlar amb els advocats, pareix que estigui ja, que ara entre setembre i octubre havia de sortir la sentència. Abans de prendre una decisió, van prendre la decisió d'esperar-nos a que surti la sentència i en base a el que diguen els jutges pues ja decidirem si és que hem de consignar pressupost o el que hem de fer, i també és un tema que penso que ara el 2017 pues, ho podrem solucionar. Però, en tot i en això, pues, com he dit, pues, tot el tema de la partida sola és tot el tema de l'Avinguda València, de l'electrificació també de la partida sola, pues són coses importants que estem treballant i que la veritat és que tenim il·lusió. I ja t'he dit, pues, tenim en marxa també un pla d'ocupació, que també és un tema que ens importa. De fet, l'ocupació a Benicarló pues, està millor de lo que estava, vull dir que en l'últim cens de desocupats pues, eren uns 1.900 persones les que estaven desocupades, vull dir que ha baixat de 2.000, amb la qual cosa pues, també ens alegrem, no?, de que ens congratulem de que això sigui així, però no hem de baixar la guàrdia, perquè pues, fer un pla d'ocupació per part de l'Ajuntament, de que poguéssim tindre un llistat de persones i que poguéssim tindre un grup que estiguin treballant pues, cada 6 mesos o cada... i que poguéssim donar treball a gent parada de llarga duració, pues, la veritat és que pensem que seria una cosa molt bona i que n'hi ha moltes feines que podríem fer, no? Pues de coses que una vegada és la vegada d'obres i serveis pues, no arriba i que se podrien arreglar, o també, per exemple, el tema del pàrquing, que també a veure com podríem contractar 2 o 3 persones, perquè, clar, la llei Montoro, que diem nosaltres, la llei està de sostenibilitat del govern central pues, i de racionalització de la despesa pública, els ajuntaments pues, estem molt, molt, molt agafats de peus i mans i ens perjudica molt, la veritat, a l'hora de contractar personal o a l'hora de contractar de crear noves places. Doncs bé, hem vist tots els projectes que tenim també pendents de cara a començar ara en este final d'any, idees també de cara a 2017, l'equip de govern de Benicarló que no para, en moltes ganes de fer coses i en la il·lusió que comentava Xaro Mirelles, que de fet és el més important. Tenia moltíssim que hagués passat per l'estudi, sempre ho diem, però és veritat, per posar-nos no, una miqueta a to després d'este període vacacional, encara que molts no han parat de treballar, i desitgem que vagi molt bé esta recta final de 2016 i fins a la pròxima. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda. Lina. Bona tarda.